hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. Una setantena de sales de cinema d'arreu dels Països Catalans exhibiran els 12 curtmetratges finalistes de la 6a edició dels Premis i Mostra BOC, versió original en català, impulsats per Òmnium Cultural. El certamen ha arrencat este dijous a la Ràpita i, com en l'última edició, els treballs també es podran veure a la plataforma Filmin. El vicepresident en funcions de l'entitat, Marcel Mauri, ha reclamat a l'Estat que faci el favor de deixar de menysprear la llengua catalana com està fent amb la llei de l'audiovisual. També el BOC és un element que ens ha de servir per fer allò que sempre fem d'Òmnium, no? Acció, i el BOC és un exemple, però també, evidentment, reivindicació en aquest cas, reclamar a l'Estat espanyol que faci el favor de deixar de menystenir la llengua catalana, i una nova prova és aquesta llei de l'audiovisual que margina completament una llengua que no és minoritària, el català. El parlem més de 10 milions de persones arreu dels Països Catalans, però sí que és una llengua minoritzada per l'Estat espanyol, i per tant, evidentment, això seguim dient que ja n'hi ha prou, i una nova mostra d'aquest menysteniment del govern espanyol, de l'Estat espanyol cap al català, és aquesta llei de l'audiovisual que margina completament el català de totes les plataformes, que margina qualsevol llengua que no sigui la llengua espanyola amb aquesta mirada monolítica, monolingüe, que té sempre l'Estat espanyol. Davant d'esta mirada monolingüe, diu Mauri, advertix que Òmnium farà tota la pressió perquè la norma incloga el català. Des d'Òmnium farem tota la pressió per tal que l'audiovisual català, aquesta llei d'audiovisual espanyola, també la llei audiovisual que ha de fer el Parlament de Catalunya, tinguin la màxima ambició, perquè el català és una llengua que mereix el mateix tracte que qualsevol altra llengua del món, i a més perquè a Catalunya tenim molt de talent en l'àmbit audiovisual i volem estar al costat de tot el sector. En el marc de la mostra, fins al 28 de febrer es projectaran més de 100 sessions presencials a sales d'arreu de Catalunya, el País Valencià i les Balears. Les entrades per a la mostra presencial, que són gratuïtes, es poden adquirir a través de la pàgina web del BOC, des d'on també es canalitzen totes les votacions.